Hola, sóc en Pere Patuel Codina del restaurant La Marineta de Mataró i avui us presentarem un plat molt divertit que és l'ensaladilla russa de tardor. Us presentem els ingredients que farem la recepta d'avui: una mica d'oli d'oliva verge, sal, aquí tenim el taronja és carbassa bullida, topinambur o carxofa de Jerusalem, aquí tenim caviar oli, brots de mandarina en plena temporada, tenim una mica de castanya que la ratllarem al moment, una maionesa de topinambur, magrana, pols de blat de moro i llesques de tonyina seca. Comencem alinyant el que és la carbassa i la carxofa de Jerusalem amb una mica d'oli i una mica de sal. Ho remenem bé, doncs s'impregni. Disposarem de la maionesa de topinambur i la posarem a sota del plat perquè farem una ensaladilla russa al revés de tothom. Posem per sobre el que hem alinyat, productes totalment de temporada, de tardor. Disposem de la castanya, que hem dit abans, i la ratllem amb el microplane, que això ens farà simular el que és una mica l'ou de l'ensaladilla. Disposem d'uns germinats de mandarina, també, en plena temporada, que ens venen de València. Caviar oli, que ens donarà untositat en el plat. Una mica de pols de blat de moro i les llesques de tonyina seca, que simularia la tonyina en conserva. Espero que us agradi i que el vingueu a provar a La Marineta.